Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de tests comentats OEF. Comencem. El funcionari que sigui triat membre del Parlament Europeu, amb quina situació administrativa quedarà? Doncs concretament en serveis especials. Consulta l'article 87 de la web que hi parla. Les activitats compatibles, què? Ojo amb aquesta, perquè et pot donar lloc a confusió. No és correcte, la de no és necessari que es compatibilitzin, sí que s'hauran de compatibilitzar en alguns casos. Això ho trobem a la llei 53.1984 i a la 21.1987, que ens parla d'incompatibilitats. Quines de les següents opcions no descriu una situació administrativa del personal funcionari? Aquesta m'agrada. Aquesta m'agrada perquè podríeu caure a la llonses de dir doncs totes ho són. Doncs no. Assumptes propis no és una situació administrativa. Si una persona està amb assumptes propis, està en servei actiu. Val? Article 85 de la web és on ens parla d'aquestes situacions administratives. L'especial dedicació del funcionari fora de la jornada de treball es pot arribar a remunerar a través de gratificacions extraordinàries. No seria correcte que aquesta circumstància no es remunera. Sí que es pot arribar a remunerar. Pertany a la subescala de serveis especials, qui d'aquests? Doncs un sotsoficial dels bombers de la Generalitat de Catalunya, per exemple. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.